Bueno, pues fa un moment estàvem parlant que el dia 4 feia 25 anys des que Ovidi se'n va anar de vacances, però és que el dia 4 també es commemora, jo no vull dir es celebra, es commemora el Dia Mundial del Càncer. No es celebra perquè mai se pot celebrar una enfermetat. Marcela, què tal estàs? Hola, bones tardes. Acompanyada de Reyes i de Judit. Hola. Benvingudes, totes de Solc. Judit és la treballadora social. Ai, perdona, Reyes és la treballadora social. Així estic jo, nunca acabo de noms. Vale, Reyes, la treballadora social, molt bé, benvinguda. Gràcies. Judit, voluntària, membre de Solc, i Marcela, presidenta. Pues jo diria això, que no es pot celebrar un Dia Mundial del Càncer, no? Es té que commemorar, es té que lluitar, es té que treballar, no? Tots els dies, però evidentment és com un dia per recordar-li a tot el món que està ahí la malaltia i que estem tots. Que està ahí, que no s'olviden, Exacte. que s'ha d'investigar, que s'ha de treballar, que s'ha de lluitar, exacte. no? Una enfermetat complicada que cada volta afecta a més persones. Crec que estava llegint este matí que moren alrededor de 9 milions de persones a l'any per culpa de càncer. Són moltes persones. Sí, i és una malaltia que va en augment. És cert que també va en augment la gent que es recupera, també és cert. Sí, també és veritat que en comparació amb fa uns anys l'esperança de vida és superior. És superior, sí, sí. Cada volta són més, és que estem així després de molts anys. Però és cert que com també afecta cada volta més gent, aquesta xifra és un poc assustant. Són xifres que assusten, perquè igual que he vist que 9 milions de persones morien a l'any en tot el món, en el 2040 està previst que quantes persones? 30 milions de persones estiguen malaltes de càncer. Encara que era per al 2040, Així que, de moment, anem a veure si n'hi ha solucions i si allà descobreixen alguna cosa. I se descobreix alguna cosa per a que... Bueno, poquet a poc n'hi ha investigacions gràcies al treball i a la conscienciació de grups com Solc, que estan ahí lluitant i estan conscienciant a la gent. Fa poc n'hi havia un estudi, va ser un article en Barcelona, havien descobert com intentar lluitar contra la metàstasis, una cosa així. Són xicotets passos però que arriben a moltíssima gent. I que ajuden, no? Vull dir, si comencem a veure que la metàstasi se pot controlar, vol dir que poquet a poquet... Que recuperem a més gent. Perquè normalment els que més problemes tenen són les que arriben a la metàstasis, clar. Sou sempre dones les que veniu així, tant de Sol com de l'associació. Bueno, no, va vindre una volta. Té raó, però vull dir, per què són les dones? Quan l'enfermetat crec que afecta quasi més a homes que a dones, no? Perquè en l'associació són més dones que homes. Vosaltres intentem, en la Junta són uns quants, a veure, 1, 2, 3, 4, no? 4 n'hi ha, i voluntaris també n'hi ha. Però, doncs no sé... No, a veure, no estic negant-vos a vosaltres, ni a l'associació. Sí, és cert, doncs no sé, perquè les dones són... Per lo que sí que tenim més facilitat per ajuntar-se, reunir-se i tirar avant en coses. Reyes, tu com a treballadora social, que és la primera, no? És la primera que dones la cara, la que estàs ahí quan va una persona a demanar ajuda, a exposar el problema, sempre són dones, no? Els homes és com que els para un poc, o tenim més vergonya de dir alguna cosa, o què passa? I ha crescut moltíssim la demanda per part dels homes. És veritat que de fa un temps ara el que són els usuaris o les persones que ens demanen ajuda s'ha equiparat molt. Així tot, sí que és veritat que continua, en un primer moment, sent més la dona la que s'acosta, més que després també vinga l'home, no? Però diguem que el punt de partida és més la dona. És com que l'home vol parèixer més fort, vol dir, a mi no em fa falta... Podria ser. Però jo crec que és una barrera, és una que s'està posant ell, perquè igual de fort o no fort és un home que una dona. Sí que és veritat que encara que a lo millor a l'home li costa més demanar ajuda, nosaltres ho comentem en l'associació, també és veritat que en termes generals, sí que és cert que l'home, l'afrontament de l'home és diferent per qüestions genètiques, educacionals, i és veritat que és un poc diferent l'afrontament de l'home, no? Davant de la malaltia o davant
lo que és la posició, per exemple, de ser cuidador de la dona, no? Ho afronten diferent, no? Mira, això no havia caigut jo, el ser cuidador, perquè els cuidadors sempre, la persona del cuidador, sempre pensem en les mares, en les dones, en les filles, però els homes també estan ahí. Jo crec que no sé jo si estan igual que les dones o no. Marcela ahora té una cara muy bien dita. A veure. No, a veure, suponc que també depèn de les circumstàncies, evidentment. Per sort o per desgràcia, moltíssimes dones també estan en casa, que no tant dels homes. Jo vaig tindre molta sort, entre cometes, com sempre es diu que s'ha de donar gràcies, en el meu cas, en el meu moment, el meu estava en el paro, entonces el tenia en casa tot el dia acompanyant-me a tots els puestos. Però si ara està fent feina, entenc que és diferent, en molts casos serà diferent. En el teu cas, això de les coses passen per algo, pues tenia que estar en el paro per estar en tu, no? I ahí va estar, no? Exacte. Judit, a mi m'agradaria que em contares com vas entrar a formar part de Solc, a veure com accedissis a la família de Solc, com va ser el teu cas? Pues quan a mi em van diagnosticar que tenia càncer, no? Al principi no, jo pensava que tampoc em feia falta, que no necessitava res. Res es refereix que a la psicòloga més que res, que és el que primer em van oferir. Però sí que és cert que després vaig dir, per què no? Pues sí, total, tota ajuda és bona. I va ser quan vaig conèixer a Bea, que és la psicòloga de Sol, la meua. I a raïs d'ella, perquè m'ha ajudat moltíssim, em vaig clavar jo en Sol. Durant la meva malaltia jo no podia ser ni voluntària ni podia participar en res perquè no estava per res, però després ja sí, el que puc participar de voluntari faig, Reyes em va ajudar a tràmits de metges i històries de baixes i aquestes coses, i per això es vaig conèixer. I ara que puc col·laborar en el que puga, quan tinc un hueco intento col·laborar. Perquè has parlat de te faciliten, no? T'ajuden el tema de les baixes, el tema de gestionar papers, perquè clar, quan uno té una malaltia, el món se li cau. Vull dir, i l'últim que penses és a veure este document que tinc que portar a la feina. Ni tens el cap en el puesto, ni saps realment on tens que anar, potser per demanar minusvalies o històries d'aquestes que no saps, clar, mai saps ara què faig, o no saps que pots tenir aquestes ajudes que tu no sabies que pots tenir aquesta ajuda o coses així, que no ho saps. Reyes és formar part també de la teva feina, dins de tot el que fas en Sol, no? Orientar i ajudar a la gent. Exacte, sí, és orientar, informar, assessorar. Jo crec que és molt important, just ahir parlava en un company de l'associació, el que la persona que està malalta disposa de totes les... que estiga informat i disposa de totes les ajudes des de diferents disciplines, i la sort en Solc és que treballem psicòlegs, treballador social, nutricionista, un fisioterapeuta, col·laborador, voluntaris, i tots fan falta. És a dir, en un moment donat, per què? Perquè els canvis en la malaltia es donen en totes les àrees. Per tant, hem d'intervindre i actuar des de diferents posicions, no? I quan a la persona l'ajudes des d'aquestes diferents parcel·les de la vida, li facilites el procés, li facilites l'adaptació i que es preocupe per la seva recuperació, i no per danys col·laterals que porta la malaltia. N'hi ha gent que li preocupa més el fet que en la baixa va cobrar la meitat de lo que cobrava i que va tindre més despeses en menys sou, que no poden estar centrats en la pròpia malaltia, i per tant hem d'intentar facilitar-li i donar-li accés a millorar aquestes àrees afectades. Clar, això és un tema important perquè estàs malalt, tens que anar a quimio, tens que deixar-te la faena perquè no pots estar recibint uns tractaments i al mateix temps anar a fer faena, però clar, tu necessites viure, tu necessites seguir vivint i això és complicat, no? Marcela també s'ha rista perquè és un dels grans problemes col·laterals, com tu has dit, és que no sols és que tu sobrevisques, sinó és que damunt és que, o per un costat, conservar el treball o que tenen ingressos per a poder pagar el desplaçament a l'hospital, els metges, qualsevol cosa d'això, no? És un món complicat. Disposar d'un suport familiar o un suport del voluntariat de Sol, que el voluntariat de Sol que en un moment donat pugui potser acompanyar al malalt a posar-se tractament, algo tan senzill i tan important, no? I potser resulta que la família, com són tractaments llargs, hi ha un moment en què no pot fer-ho o no pot fer-ho sempre, i el voluntariat de Solc
és de gran ajuda. A banda de, bueno, jo respecte a lo que deia Judit, no? Els testimonis dels voluntaris en les escoles, en els centres educatius, són fonamentals, són importantíssims, no? Jo sempre dic que la peça, és a dir, el voluntariat és una peça clau en l'entitat, no? I al final un poc l'equip, no? És un poc un equip. Sí. Tu així, Judit, tu el van ajudar i quan tu vas recibir ajuda ara estàs donant-la, no? Sí, ara tot, clar, jo em sent tan agraïda en aquest aspecte que ara és tot el que puc ho faré, perquè és una manera de tornar a això, de tornar el que t'han fet a tu i de contar com jo també estic orgullós, entre comilles, no? De dir, ho he superat, estic així, era tan improbable tot el meu i estic així, doncs quan anem al col·legi a contar-ho també com dir, no és tant negatiu, no diguem càncer i te'n vas al pot, doncs no ho sabem, anem a lluitar un poc, anem a tenir un poc d'esperança també. M'agrada el que acabes de dir, era tan improbable que jo estiguera així i estic, perquè sí, vull dir, a tu segurament ara mateix n'hi haurà molta gent que està mirant-nos des de sa casa i estarà esperant els resultats d'alguna prova. Tindrà cita en el metge per anar o anirà a fer-se la prova i estaran tots en un nuc ahí la panxa i sí, i se sale, millor, pitjor, en un procés més llarg o més curt, però en quasi tots els casos, cada volta més casos podem dir 6, i així està Judit que diu, era improbable que estiguera i estic així, no? És un exemple de que si lluites, ixes, no? Què és el que pregunten els xiquets? Tu has anat a algun centre a explicar el que el diuen? Realment no solen preguntar molt perquè quan tu comences contant la història i es queden així com de... En sèrio? El pregunten coses... En el meu cas, com jo tinc l'estómago acidal i està tot canviat, és com... ¿Tienes el estómago ahí? Sí, como igual y estoy todo igual. Pero con contes així en un cas que, clar, d'una vida normal i de la nit al matí el passa això, canvia tota la teva vida i ara continues així i adaptes la teva vida, els xiquets es queden mirant com dient, ostres, entonces no pregunten molt però perquè es queden assombrats. Com es presentes el discurs, el teu cas? Tu vas i dius, mira, soc... Pues jo comencé dient-los que jo era una xica normal, en una vida normal, feia deport i ho feia tot. Jo que sé, normal, no feia ninguna cosa estranya. I clar, de moment comences a trobar-te mal i passa el temps, perquè ningú es pensa que en aquesta edat i sense tindre res... Tu tens hàbits normals de vida, exacte, que no eres ni una gran fumadora. I de la nit al matí el diuen, el diagnostiquen un càncer d'esòfago damunt, que és que... Dius, i això on està? Clar. I què és l'esòfago? I què passa ahí? I de moment és quan, clar, el canvia tota la vida de moment, de la nit al matí, s'ha acabat. Ja no fas faena, ja no pots, comences càncer, el tractament, l'esòfago, i ara què va passar? I ara que comences en el tractament. El canvia la vida, a mi, en el meu cas, total. O sigui, de viure soles a viure amb els pares, de fer faena, no fer faena, de fer deport, a no fer deport, total. De dir-te no vas, no poden operar-te, no tens curació, anem a posar-te tractament i de moment tot va bé, que el que dius antes de tot passa per algo, doncs tot passa per algo. Per què? Doncs la meva quimio va fer efecte i al final em van aconseguir operar. A tu el metge el va arribar a dir no sabem què passarà? No sabem, no podem operar-te, no tens curació. I aquest moment per a tu seria... Pues jo el recorde com... No m'ho crec, saps? Era com... Bueno, bé, tu estàs dient això, però això no va acabar en mi. Jo el meu que ja, no. Este no és el meu final. El meu cap dia, este no és el teu final. D'esta no te'n vas, d'esta no te'n vas. I això era el que jo em repetia en el cap. Entonces, clar, realment, ara ho penses des de fora i dius, és que em van dir que no tenia operació, és que em van dir que me n'anava al pot. Però no, jo en aquest moment ja sé. Jo la meua, jo el cabet a la feina. Jo d'esta no me'n vaig. I ara quan vas al metge de revisió dius, mira, aquí estic jo. La meua àncora m'amparo m'ho va plegar a dir, ara el de revisió, no? Ella diu, és que no donava un duro per tu. Jo dic, ja, però així estic, saps? Així estic i després estan molts anys, no? Sí, clar. Mala hierba, saps? Algun dia muere, però tardaré molts anys. Jo sentia dins de mi que no era el meu moment. Que anava a passar-ho mal, ho vaig passar molt mal, jo i el meu alrededor. No ha sigut gens fàcil. Està clar que n'hi ha molts tipus de càncer, molts tipus de tractament. En el meu cas, per mi no va ser res fàcil.
no va ser res bonico, no... Però bueno, jo el meu cabet era, da igual, ara estàs en el llit però passaràs, això passarà. I el cabet és que anava a la feina sempre. I entonces... Què es dius als xavals quan vas al col·le? Dius, és que parlen molt d'hàbitos saludables, de no menjar això, de no menjar allò. Tu ho penses, analitzes el que has fet en la vida i dius, jo he fet alguna cosa, jo he menjat alguna que m'ha pogut produir això. Tot influeix perquè avui en dia, jo què sé, mengem la Coca-Cola, que si bollicaiets, les coses aquestes que dius, el cigarret, però realment jo es dic, realment un cigarro el val la pena? Què el trau, fumar-te un cigarro? Si és que no el trau res, fumar-te un cigarro, què més el dona? Fer-te un cigarro, però xico no te'l facis, el mateix el dona. Són xaminaetes que està clar, jo no puc dir he tingut un càncer perquè fumava, no, perquè veia alcohol, no, ha tingut un càncer perquè m'ha tocat. Però n'hi ha molts casos que el tabac facilita que tinguis càncer, entonces clar, no, què necessita tens? Pues xico, no ho facis. Jo el que més es dic és el que jo m'ha ensenyat. O sigui, jo a raïs de viure això, ara és quan no t'enfades per xominaes, veus la vida d'una altra forma, jo mal si dono gràcies de dir un dia més, saps? Aunque després tornes a la rutina i tornes a enfadar el dir, per què vaig enfadar per això? És que avui estic i demà no sé si estaré. Què necessitat tenim de... A vegades enfadem en unes coses, o els problemes en els diners, està clar que els diners no donen la felicitat, que sí que ajuden, però el més valiós és la salut i mai el dones compte fins que et falla la salut. Que és quan dius, ostres, que me'n vaig, i tinc el meu fill així, els meus amics, els meus pares, i me'n vaig. I no vull anar-me'n. I no vull anar-me'n. I em queda per fer tot això, i no he fet això. I m'ha barallat perquè ha posat el pot de llet ahir. Ja, doncs posa-la allà, només el dona. La rutina mos du a coses que després ho penses i dius, en sèrio? A un estrès absurdo. Sí. Canvia la vida, no? La forma de veure les coses, al final. Canvia la vida en tots els sentits, per lo que dia ella. Clar, depèn de les circumstàncies d'antes, que ben dies els rius, que és per lo de la feina i tot, i clar, i depèn del cas de cada un, la perds definitivament, perquè jo que era autònoma, pues, adiós muy buenas. Clar, el cas dels autònoms és molt dur. Clar, jo baixava la persiana o no la baixava, evidentment la vaig tenir que baixar i s'acabó. I sí, canvia la vida, i el que dia ella, el canviar la forma de pensar, la forma de prendre tot, també és cert que després en el dia a dia el que el rodeja també el fa clamar-te en un ritme que dius, de quan en quan és que no vaig entrar en el ritme dels demés, que entren si volen els demés en el meu. Vosaltres també, a veure, en l'associació en Sol tenim molts tallers, moltes activitats, coordinades també per Reyes. Quin és l'objectiu de totes aquestes activitats, d'aquests 4 programes que teniu en l'associació? Una cosa que m'agrada molt dir, a mi i a la gent que estem en Sol, és que en l'entitat no sols s'actua o s'intervé o es treballa quan la persona ja està malalta o la família. És a dir, fem moltes accions encaminades a la prevenció i a la promoció de la salut. És que devem d'actuar ahí, per reduir riscos i, en definitiva, que són factors que poden desencadenar en la malaltia. És a dir, que el tema de la prevenció i de la promoció tenim un programa potent, important, respecte a activitats de prevenció. Per a canviar hàbits de vida, hàbits alimentaris, coses així. Sí, per exemple, exacte, ara n'hi ha la consulta d'un nutricionista, perquè el que fa és ajudar quan ja la persona està en tractament o està malalta i també per a reeducar-la un poc en el tema de l'alimentació. Des d'ahir ajuda per a deixar de fumar. És un programa que també es dona a terme en Solc. De fet, el fet d'anar a les escoles, si incidim des dels més joves, igual podem aconseguir que prenguen consciència de que sí que és veritat que algunes conductes faciliten el que desenvolupem una malaltia com el càncer. Nosaltres posem un exemple. Sí que és veritat que tots estem exposats, n'hi ha un percentatge d'exposició que no podem controlar, però si a aquest percentatge li afegim que estem fumant, que estem bevent, que estem alimentant-se inadequadament, que estem exposant-se al sol de forma descontrolada, de forma inadequada, que no fem exercici físic, que n'hi ha obesitat, etc., estem pujant el percentatge de risc. És a dir, que
sí que està en les nostres mans, no? Reduir aquests factors, no? Nosaltres tenim que posar tot el que tinguem que posar de les nostres mans, no? Després la vida, a voltes ens juguen les males passades. És així, no? Inesperat, però sí. I el fet d'haver-se cuidat, quan uno desenvolupa la malaltia, és important l'haver-se cuidat, perquè aquest estat de salut és millor que algú que no s'ha cuidat i ha estat exposant-se a substàncies nocives, no? Clar, perquè qui ha tingut uns hàbits saludables de vida, ante la enfermedad, suposa que estarà més positiu a l'hora d'encarar els tractaments, tindrà més vitalitat. Dime. Jo, per exemple, en el meu cas, gràcies a que jo feia molt de deport, jo tenia el cos fort i estava sana, perquè jo vaig perdre molt de pes. I el metge sí que deia, si tu no hagueres estat com estaves de forta i de sana de per si, el tractament no l'haguera superat, no l'haguera suportat. Eres un exemple d'hàbits saludables, de fer esport, de cuidar l'alimentació, i ell diu, no sé si continuaràs, i així estàs, per què? Perquè tu has volgut, perquè el teu cos estava fort i vas encarar l'enfermedad amb molt de positivisme i amb ganes. Sempre, com jo el pilla una altra persona més dèbil o que no ha fet esport o que ha menjat sempre malament i coses així, i li costa més així. Sí, li costa més perquè a més també li costarà més després modificar aquests hàbits. Claro, canviar els hàbits. Perquè quan ja tens la malaltia sí que és super important canviar els hàbits radicalment, si no eren bons. Ells, els que no en tingueren un poc d'hàbit bo, li costa més encara, evidentment. Se mos en va el temps, perquè sé que tenim un poc de pressa, no passa res. A veure, anem a fer un repàs. Comencem any. Quantes activitats tenim preparades per a este 2020? Un fum. No, activitats no te les puc dir, no, clar, impossible. Sí que a veure, primera banda tenim assemblea este mes i ahir farem tota la programació, contarem un poc tota la programació, però no sé, saps que al llarg de l'any van eixint coses. Bàsicament, evidentment, el suport psicosocial, que és tan bàsic com el d'ella, que ninguna de les psicòlogues ha pogut estar, però estan en l'hospital, està una en sol i l'altra en l'hospital contínuament i tenim el treball de psicòlogs és molt important. I tenim una de les psicòlogues en l'hospital perquè tenim un conveni en conselleria per tindre un despatxet allí, res més, i atendre els pacients perquè l'hospital no té psicòleg, o sigui, és nostre. Això sí que és cert. I és un paper molt important el del psicòleg. Que tenim que afegir i activitats totes les que mos isquen al pas i tallers un muntó. Sé que jo miro el calendari és que és incontable perquè n'hi ha un muntó de tallers. Està a tope, no sé si ja està comptat. Sí, tallers formatius estan previstos molts, no? Des de el que el dia, formatius de comunicació, d'autoestima, de risoteràpia, de pilates, de ioga. És a dir, tallers també que al final són un poc per a fomentar un estat de salut saludable, valga la redundància. Per a tindre bons hàbits, ser positiu, bones vibracions i canviar el xip. Perquè no sols és dir, em vaig a un taller de risoteràpia, però és que això implica moltes coses. No sols que te poses allí i te vas a riure, sinó desconnectar, pensar en altres coses i canviar el xip. I aplicar-ho després en el dia a dia, no? Tenim el taller d'alimentació el mateix dia. Han dit jo a l'assemblea i el mateix dia n'hi ha taller d'alimentació, és el més pròxim que hi ha. Bueno, qui vulgui més informació en la pàgina web o en el Facebook o a Codina i on teniu l'associació pot informar-se i Marcela sap que jo soc a voltes pesat i va, Marcela, vine i parla molt de la cena solidària, vine i parla molt de no sé què, de l'espectacle. Nosaltres enviem tota la informació i qualseur cosa que teniu, sabeu que teniu les portes obertes i a seguir lluitant i a seguir exemples com el de Judit. No, és molt important, vull dir, una persona que li han dit no saben què passarà i estàs així i estàs més contenta que ningú i tu saps el que has lluitat i estàs donant exemple en els col·legis, és digne de mencionar i digne de ser exemple, és veritat, perquè altres persones potser s'afonen en seguida i no saps com van així. I en la gent jove és que connecten superbé en els estudiants,
és a dir, que és una passada. Moltíssimes gràcies a les tres per estar gràcies aquí. a Un vosaltres. plaer. I ojalà desapareixi el dia del Ojalà. càncer. Ojalà Sí. desapareixi perquè haurien trobat la solució, el remedi o el que fora per erradicar esta enfermedad. Lo dic. Moltes gràcies. Gràcies. No se'n vagin perquè ens queda l'última part del programa. Anem a conèixer a un jove, a Iber Rojas. És karateca i acaba de s'ha aconseguit el tercer puesto, ho tinc així apuntat, en la Lliga Autonòmica de Karate. El tinc per així, Iber, en la seva medalla i en seguida passa. Així que no se'n vagin, que anem a parlar en Iber.